Porque veig. Ivan! Ivan Vasilievich! Ai, mareta meva, Ivan Vasilievich! El nostre estimat veí, Ivan Vasilievich! Mareta meva, per quin goig que feu? No potser aneu a un altre lloc, tresor meu. Només vinc a casa vostra. Si tinc el dret de demanar-vos el que jo volia, però sabeu què passa? Que com que som veïns, doncs em sembla que sí que tindria possibilitat de poder-te demanar, oi, que jo precisament... Mareta meva, Ivan, però per què ho aneu a cercar tan lluny? Sí, un moment. Parleu clar, sisplau, parleu clar. Què voleu? Què voleu? Tinc l'honor de demanar en matrimoni la mà de la vostra filla Natàlia Estefanovna. Què heu dit? Què heu gosat dir, tresor meu? Què? Repetiu, que em penso que no ho he entès massa bé. Ai, Ivan, però si veig quina alegria que em doneu, mareta meva. Vos, per mi, sou com el meu propi fill. Ah, sí? Sí, Ivan, mareta meva, però... Que Déu us beneixi i us doni pau, amor, concertació i etcètera, etcètera. Quina alegria que em doneu. Però què faig aquí? Què faig aquí, pal plantat com un estaquirot? M'heu deixat esborneiat, ben esborneiat de tanta alegria. Vaig a cercar Natasha, us la faig venir de seguida i etcètera, etcètera. Permeteu-me. Vaig fer segar tota la Prada Gran, però... No estic pas tranquil·la del tot. Si tornen a venir pluges, se'ns pot podrir tota la segada. Ah! Pollada! Què? On aneu tan mudada? La meva tia i el seu marit, el cel sigui, que com sabeu em van deixar unes terres, sempre havien tingut un gran apreci pel vostre pare i per la vostra pobra mare. Les famílies Subukov i Lomov sempre han estat en les millors relacions. Pot dir-se en certa manera que no sols eren amigues, sinó parentes i tot. Tal com us dic, aneu a saber, les meves terres llinden amb les vostres. Recordeu, per exemple, els meus predells del bou, que fan termenal amb el vostre bosquet de bedolls i la maresma cremada. Perdoneu que us interromp. Sí. Heu dit... Els meus predells del bou? Sí. És que són vostres? Sí, són meus, senyoreta. Vet aquí una de bona. Els predells del bou són nostres i no vostres. No, esteu en un petit error. Benvinguda Natàlia Estefanovna. Els predells del bou són meus. Nostres! Ja podeu provar de convèncer-me durant una setmana sencera. Ja podeu posar-se una setmana de fracs, sí. Que no, els pedres de bous són nostres. No cobeixo res que no sigui meu, que és meu, que no m'ho doni. Ja ho sabeu ara. No necessito els pedres del bou. I a més, jo no he vingut aquí per parlar dels pedres del bou, Natàlia Estefanovna. No, si defenso el meu dret, és solament per principi. La terra no m'importa, però és el principi, Natàlia. Escolteu, si voleu, permeteu-me que us els ofereixi. Sóc jo que les podia oferir, són meus! L'àvia de la meva tia, la Cèlcia, va deixar aquests predells de franc i sense assenyalar termini els masovers de l'avi del vostre pare, perquè havien fet una cuita de rajoles per l'àvia de la tia. Els masovers m'han gaudit durant 40 anys seguits i, esclar, es van acostumar a considerar-los com una terra pròpia. Però, en el moment de l'emancipació... Anem a pams, tresor meu, anem a pams! Us oblideu que aleshores els perdells del bou estaven en litigi.